Sueca serà un clam demà de vesprada en defensa del riu Xúquer. A les 6 està previst que arranque la manifestació des de la plaça de l'Ajuntament. Esta vegada no hi haurà bàndols, i és que tots els partits polítics amb representació municipal donen suport a les reivindicacions de Xúquer Viu, organitzador de la protesta. Sense anar més lluny, ahir a l'Ajuntament els portaveus del PP, Bloc, PSPB, Iniciativa, Esquerra Republicana i grup dels no adscrits comparegueren junts per demostrar que van tots a una en defensa del riu. Estic orgullós de que tots els grups que conformen el consistori de Sueca estem units i puguem eixir junts el dia de la manifestació per un objectiu que ultrapassa les nostres competències. I és un objectiu que és en benefici de suecans i sobretot en benefici de les futures generacions de suecans. És una manifestació que no va contra ningú, simplement és una reivindicació de la gent de la Ribera, de tots els colors polítics, defensant el futur del riu, que ens dona de menjar, del futur que és l'eix central de l'economia de la Ribera. Per tant, jo sí que remarque que és una manifestació a favor del riu i no en contra de ningú. No a sols el grup municipal del Partit Popular va estar en la manifestació del dissabte, sinó que el Partit Popular de Sueca ha convocat a la màxima quantitat d'afiliats possibles per a que estiguin presents en aquest acte i en aquesta manifestació reivindicativa. I també vull que quede clar que no estem així a soles perquè el Partit Popular ens hagi de donar llibertat per estar o no estar, sinó perquè és una cosa que la creguem, que és necessària i me congratule, i en això ja acabe, el que tots els grups municipals d'aquest Ajuntament hagin sigut capaços de ficar-nos en aquest tema d'acord i poder estar junts reivindicant el que crec que és nostre. I després també voldria agrair a la plataforma Xúquer Viu perquè aquesta ocasió sí que jo crec que ens ha mantès informats, ens ha informat de tots, ens ha replegat les nostres firmes o els nostres avals i jo crec que han fet un treball encomiable, un treball molt gran en benefici del que una altra vegada diguem-vos, de que tots tenim que estar units pel riu, pel Xúquer. Si el riu Xúquer desapareguera, resulta ser que nosaltres, la nostra realitat com a poble també desapareixeria, no podria ser la mateixa. Els productes de la terra no serien els mateixos i la qualitat dels mateixos també variaria. En definitiva, estarem, conforme vàrem estar en la primera manifestació, estarem com a iniciativa i com a grup compromís en aquesta manifestació i espere que Sueca estiga tan rebossant de persones contra el desficaci que ara ens volen implantar per a dir ja n'hi ha prou, deixeu el Xúquer viu, no podem estar canviant contínuament els aqüífers, no podem estar canviant les realitats del nostre poble perquè d'una forma o d'altra el que estem perjudicant és a la nostra terra. S'han fet moltes coses. En Sueca, des de luego, no podem queixar-nos de les inversions que ha fet el Ministeri de Medi Ambient per a sanejar les nostres aigües i sobretot les nostres platges, perquè si ja ens venia contaminat el riu, com tenia que arribar-nos a la platja. Però encara queda molt per fer. Queda molt per fer perquè tot el que se va aconseguir en un moment pareix que hi ha criteris que no estan massa d'acord. Per això nosaltres, socialistes de Sueca, continuarem lluitant per salvar el Xúquer, salvar els nostres aqüífers i sobretot també que les aigües a les nostres platges siguin com cal. Unes platges netes que vinguen de les aigües netes del riu i netes dels nostres camps. Agrair també al Xúquer Viu haver mantès la flama encesa, estar en tots els foros que s'han fet. Els 21 regidors de l'Ajuntament, els partits polítics i els municipals, estem d'acord en una cosa que, mentrestant, en altres coses no estem d'acord perquè hi ha diferències polítiques, però tenim una cosa molt clara, que és el riu Xúquer, i com diuen en altres llocs, que diuen que el riu és vida, nosaltres també diguem que el Xúquer és vida, i per tant, defensem-lo, i l'hem de defensar tots. Ens aniríem molt més millor si la resta de poblacions hagués fet el mateix que està fent Sueca, no? Tots els partits polítics units en defensar una cosa que és evident i de la qual hem viscut tants segles, del riu que ens envolta i que ens dona vida i que en aquests moments de crisi, sense aquest riu, la crisi encara seria molt més dura perquè el riu sempre ha dut llocs de treball a les nostres comarques. Agrair també a Xúquer Viu
perquè ha anat informant constantment a la població en molts foros, en molts llocs, en molts indrets. Estic molt satisfet d'assí naixen colors polítics. Crec que si en altres coses funcionarà com ara, com en esta plataforma, Sueca aniria millor. Jo parlo de Sueca perquè és el que conec. Els altres pobles també m'agradaria que es manifestaren a favor de lo seu. I tindrà llama en princesa, que sàpien que quan tenem nosaltres, la plataforma, tindrà llama en princesa per estar contínuament recordant-los els de dalt, els que volen governar-nos, bé o mal, que estem ojo a visor en tot el que fan i que estan sempre fiscalitzant-los en tot el que volien manar-nos. De 9 ajuntaments i vora 90 col·lectius s'han adherit a la protesta. En acabar, al parc de l'estació hi haurà actuacions musicals a càrrec de cantants de la comarca de la Ribera. Avui arranca al claustre de la Biblioteca Suecana la 6a edició de Mostra Sonora. El festival abarcarà enguany 2 caps de setmana. Ahir, a l'Ajuntament, fou presentat davant els mitjans de comunicació. Sempre hem tractat des d'un primer moment el fer una mostra familiar, el trencar en aquestes etiquetes establertes a aquest tipus de música, que no perquè puga estar dirigit a minories està dirigit a un públic especialitzat. I crec que, i això inclús m'agradaria que ho contrastareu amb Pascal Letelier, el director de l'Institut francès, que per primera vegada enguany ens recolzen, i ell té una àmplia experiència en distints festivals i no sols musicals. El primer que li va sorprendre era aquest públic, jo considero com ja militant després d'esta sisena mostra, i aquesta proximitat del músic al públic, el trencar aquestes barreres d'escenari, que no hi ha una barrera entre l'escenari i el públic. En un primer moment pensaven que igual tal vegada al músic li podria resultar incòmode i al final resulta que és el més còmode per al músic i crec que també per al públic. Des d'ahir, Sueca és l'epicentre del billar nacional. La seu del Club Billar Sueca, ubicada al pavelló cobert, acull el Campionat d'Espanya de billar pentatló. Els 5 millors jugadors competeixen entre ells per veure qui es fa amb un títol que reconeix el billarista més complet. Totes les mirades estaran posades fins diumenge en Raúl Cuenca. El suecà número 1 del rànquing nacional defensa davant els seus el títol aconseguit fa ara 2 anys en este mateix torneig. L'Associació de Familiars de Malalts Mentals de la Ribera Baixa va organitzar ahir a Sueca l'11a jornada de convivència i esport, un esdeveniment de caràcter lúdic amb el qual es pretén fomentar la socialització d'aquestes persones. En total foren 25 centres de tota la comunitat els que participaren en esta jornada, que va començar a les 10 del matí amb competicions esportives al pavelló cobert. Acte seguit, al Casal de la Falla Avinguda 18 de juliol, tots els participants gaudiren d'una paella gegant cuinada per Galvis, a la que també assistiren, entre altres, el director general de Persones amb Discapacitat Independència, Pedro Hidalgo, l'alcalde de Sueca, Joan Baldoví, o la comissionada de la Conselleria de Sanitat per a l'àrea de salut, Maria Àngeles Matoses. Sueca estigué representada pels usuaris del Centre de Convivència Terapèutica Ribera Baixa i pels de la Fundació de la Comunitat Valenciana Santos Andrés, Santiago i Miguel.